Per donar-nos d'alta i accedir al gestor bibliogràfic DriveWorks serà necessari prèviament autentificar-nos des de la pàgina inici de la UNED. Cliquem Acceso al campus, ens autentifiquem amb les nostres dades i un cop a dins hem de clicar Campus UNED. Seguidament, a l'apartat Servicios hem de clicar Biblioteca. Des d'aquesta pàgina, a mà dreta, tenim un enllaç directe al gestor bibliogràfic. Si ja tenim un compte creat amb DriveWorks, només hem de posar el nom d'usuari, contrasenya i accedir-hi. Si és la primera vegada, prèviament ens hem de registrar i crear un nou compte. Si estem fent la gestió des d'algun ordinador d'algun centre associat, hem d'omplir aquest formulari. En cas que estiguem fent la gestió fora d'algun centre associat, hem de clicar primer No és mi institució i en aquest requadre hem de posar un codi de grup que us el facilitarem des de la biblioteca. Seguidament ja podeu omplir aquest formulari. Un cop feta aquesta gestió rebrem un mail conforme ja estem donats d'alta de DriveWorks. Seguidament ja podem entrar a la nostra sessió de DriveWorks omplint el nom d'usuari i contrasenya i accedir-hi.